doncs, una festa major per tots els públics, popular, que atrau molta gent, que és coneguda a tota la comarca i que és singular o és molt coneguda també pels seus concerts potents de grups amb nom que han vingut sempre i bé, per tots els actes folklòrics que l'acompanyen. Aquest any la festa major és del 14 al 20, normalment sempre és al voltant del 20 de juliol, que és el dia de Santa Margarida, el dia de la nostra patrona. Val, com a singularitat, la nostra festa major té que tenim un ball folklòric que només és del municipi, que és el Ball del Foix, i només existeix als monjos. És un ball representatiu del poble, que representa el riu Foix amb la indústria i la pagesia. I després, com a singularitat, doncs, són el Ball de Lluïment, on actuen tots els balls folklòrics, el Dia de la Patrona, que anem a ofici, i després també ballen tots els balls, i per últim, doncs, els concerts i tot el que és la part musical i cultural potent que apostem per ella. Bueno, tothom espera la traca d'inici, no? El primer tro que sona, tothom l'espera durant els 365 dies l'any fins que arriba, no? I després, com a singularitat, també és la nit de foc, que cada any es van superant els Diables Espantos, cada any intenten superar-se una miqueta.